Bon dia a totes i a tots. Com sabeu, aquí al Moianès, com a tota la Catalunya central, encara no entrem a la fase 1 i seguim amb les restriccions d'aquesta última setmana. Som conscients del sacrifici de totes les moianeses i moianesos estem fent, però aquest esforç és necessari per al bé comú. És necessari per controlar aquest virus, que a dia d'avui i de forma oficial podem dir que són 143 positius. Ho estem fent bé, ho estem fent molt bé. Controlant les nostres sortides, mantenint les distàncies de seguretat, utilitzant mascaretes i guants, però no podem baixar la guàrdia. Amb les noves mesures que ens permeten fer esport i els nostres infants i joves poden sortir a caminar, hem d'extremar les precaucions. Al Moianès són pobles petits, rodejats de bosc, i per tant podem anar a fer esport i caminar a la natura sense que hi hagi aglomeracions de gent. Però és important i necessari que ara no quedem amb les persones per fer-ho. Ja hi haurà temps per retrobar-nos. Ara fem un esforç més. La finalitat de totes aquestes mesures és la no propagació del virus, i això es basa en evitar al màxim possible els nostres desplaçaments. Per això, els pobles del Moianès estem molt preocupats per l'arribada de la gent de segona residència. Som acollidors i considerem a totes aquestes persones part de la nostra identitat, però us volem demanar que us quedeu a casa com fem nosaltres. És d'una gran irresponsabilitat fer sortides de cap de setmana a la segona residència, i més trobant-se amb la fase 0. Hem de reduir al màxim tots els desplaçaments el que sigui possible i només fer-lo per cobrir necessitats més bàsiques. I també us volem informar que tot el que sobrepassi això serà perseguit i sancionat. Volem recordar que les dades oficials actualitzades de casos de Covid-19 per municipi estan a la pàgina web de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitària de Catalunya, AQUAS. Només ens podem refiar d'aquestes dades o les que informi l'Ajuntament de cada municipi. Ens farem reiteratius. Mantinguem la distància de seguretat de 2 metres, rentem-nos les mans molt sovint, portem guants i mascareta a les nostres sortides, tinguem cura de la nostra gent gran i, sobretot, quedem-nos a casa. Podeu consultar el vostre Ajuntament sobre la disponibilitat d'aquests EPIs. Des dels pobles del Moianès us volem agrair i felicitar per la feina feta i estem convençuts que tots plegats ens en sortirem. Ara toca no baixar la guàrdia i extremar les precaucions. És cosa de tots. Moianès, queda't a casa.